Vale, Maria, quan Ja? vulguis. Doncs vosaltres se'n recordeu de les divisions que vam estar fent a classe? Llavors, ara el que ens caldrà és fer la pràctica. O sigui, de tot el que vam estar escoltant i practicant amb els diners i les monedes i tot allò, doncs ara en farem la pràctica. A veure, jo quan faig servir una divisió? Les divisions les fem servir quan volem repartir equitativament alguna cosa, no? Per exemple, això m'ho invento, imaginem-nos que jo vull repartir 143 euros, els vull repartir equitativament entre dues persones i vull saber quan els hi tocarà a cadascú i si em sobrarà res. Llavors, què he de fer? Doncs he de posar-me a fer una divisió dels 143 euros repartits o dividits entre les dues persones. Vale? Manos a l'obra, em poso a fer la divisió. Com ho faig? Dic, he de buscar un número de la taula del 2 que s'acosti a 14. Vale? Llavors, per fer-ho fàcil, jo corono el número 14. Veieu que té com una mena de corona aquí? I llavors jo dic, vale, busco un número de la taula del 2 que em doni 14 o s'hi acosti. Segurament vosaltres ja diu, home, clar, fàcil, doncs el 7, vale? Doncs poso el 7 aquí al quocient i dic 2 per 7, ja, tots ho teniu clar, oi, que és 14? Doncs vale, poso el 14 aquí i el resto. De 14 a arribar a 14, 0. Molt bé, ja tenim la primera resta feta. Ara aquí al dividend hi tinc un altre número. El corono i el baixo. El faig baixar a la vora del resultat de la resta. Veieu? Està aquí dalt i baixa. Val? Ara dic, he de buscar a la taula del 2 un número que em dongui 3 o s'hi apropi. Per què 3? Perquè el 0 a l'esquerra tots ja sabem que no val per res, no? Per tant, aquest número és el 3. Dic, ostres, no pot passar? Doncs vale, l'1. I dic 2 per 1, bueno, fàcil, 2 per 1, 2, i el poso aquí sota, 2, i faig la resta. De 2 arribar a 3, 1. Doncs ja ho tenim. Tenim aquesta divisió que el seu dividend és 143, que són els diners que jo vull repartir. El divisor és 2, que és els grups que jo vull fer amb aquests diners. El quocient, que seria el resultat, és 71. Vol dir que a cadascun dels meus amics els hi tocaria 71 euros. I el residu són els que sobren. Me'n sobraria un. Sí? Vale. Anem tirant avall. Tornem a tenir una divisió. Quin és el dividend? 214. I el divisor? 3. I el quocient? 71. I el residu? 1. Llavors, aquí jo tinc el dubte. Què he de coronar? El 2 o el 21? Us dic un truco. El divisor és 3, que sí? Doncs el divisor sempre ha de ser més petit que el que coroni. Qui és més petit, el 2 o el 3? El 2. Doncs jo no puc coronar el 2. He de demanar ajuda a la xifra següent. I he de coronar el 21. Llavors, busco un número de la taula del 3 que em dongui 21. Tots ho heu trobat ja, oi? Clar, el 7. 3 per 7, 21. Poso aquí, i resto. De 21 arribar a 21, 0. Ara me'n vaig altre cop al dividend i corono el 4, que està aquí dalt avorrit. I el faig baixar. Ara, el dividend
el que he d'operar és el 4. Busco un número de la taula del 3 que em dongui 4 o s'hi acosti. Clar, l'1. Doncs 3 per 1, 3. I aquí jo m'he oblidat de posar el 3. Sabeu per què? Perquè ho he fet mentalment, però jo aquí he de posar el número 3, he de posar el número 3 de la resta. Aquí he de posar el número 3 i fer la ratlla, a veure si em surt un moment, Ah, sí. Aquí que teníem el llapis em sortia... Bueno, no sé. No. Potser era aquest. No m'ho deixa... Vaja. Però no és igual, però vosaltres m'enteneu, oi? Que jo aquí posi el 3, el resto, i de 3 arriba a 4 em dona 1. Quan vosaltres ja hàgiu fet moltes divisions posant les restes, no necessitareu posar totes aquestes restes, perquè les fareu mentalment. Vale? Però ara, per no oblidar-les, les escrivim aquí. Sí? I aquí tenim més divisions.